Els representants dels partits polítics s'han pronunciat sobre la vaga general del 29 de març. Iniciativa per Catalunya i el PSC han mostrat el seu suport a aquesta mobilització, mentre que el Partit Popular ha dit que és una vaga més política que reivindicativa. Per últim, des de Convergència i Unió es posa en dubte el resultat que podrà tenir aquesta vaga general. Doncs Iniciativa, la nostra postura és apoyar la vaga, perquè no estem d'acord amb aquesta reforma laboral i la pèrdua de drets socials, i nosaltres en aquest aspecte tenim la consigna de apoyar aquesta vaga, perquè creiem que aquesta força que tenim la societat per poder plantar una mica de cara és la que ens ha de donar força per intentar fer reflexionar que en un moment tan difícil, segons quines accions, el que porten és retrasos. El Partit Popular està en contra d'una huelga que se está haciendo, bajo nuestro punto de vista, de una forma más política que no reivindicativa. No entendemos cómo, sin llegar a aprobar esa reforma electoral, que está en un proceso de debate en el Congreso, donde puede modificarse, ya se haya programado y se vaya a hacer una huelga general, y sin dar esos 100 días de gracia que siempre se suelen dar a los gobiernos cuando entran en esa acción de gobernar, ¿no? Entonces entendemos que esta formación, a través de los sindicatos mayoritarios que están ejerciendo ese derecho constitucional de hacer huelga, es una huelga más política que no reivindicativa. El grupo municipal del Grupo Municipal Socialista en el Ayuntamiento ha decidido sumarse a la huelga general descontando el día de salario correspondiente al día 29 para demostrar públicamente la posición de apoyo y la participación en las movilizaciones que correspondan del día 29 de marzo. Respecte per la convocatòria a la vaga general, però sobretot penso que hi ha d'haver respecte per a aquelles persones que lliurement opinin que no han de fer vaga o que potser no poden fer vaga perquè necessiten treballar. A partir d'aquí, el resultat que se'n pot obtenir d'aquesta vaga, home, si bàsicament el tema és pel tema de la reforma laboral, penso que no s'aconseguiran gaires passos enrere. Una vaga que els sindicats consideren no serà només contra la reforma laboral, sinó també contra les retallades socials en educació i sanitat.